Falten 10 minuts. Ja està en marxa. Ara ja està. Ara deixa-ho i ja està. Pots fer fora per allà, y se nota mucho. Tota la zona de dependencia, alguna contra el Barça, pero toda la primera el partidazo de ellos. También ellos no eran buenos, todo el que cara no se acaba de asentar. Pero es que claro, ellos se juegan en un 4-3-3 que defensivamente era un 4-4-2 y ahora me empujan y te quita de luego un piloto en el 4-2-3-1 y pues joder también, eso hay que entender. Yo crec que hi ha moltes jugades jo crec que si jugava Riqui Puig i Pedri ja, però diuen que té una actitud tòxica en el vestuari què passa amb això? És que Enric i Eto'o també tenen una conducta de som els millors jo l'explicava perquè si ells rendien podien creure-se és que si ha tret el Riqui 3 o 4 vegades les 3 o 4 vegades ho ha fet de lujo vull dir no, que a més no s'ha superat es que presiona, es que la pasa, es que chuta, es que regateja. S'enfada quan la perd, s'alegra quan s'enfada. És que això és el que vol. Estaba así. Santi Michel. ¿Cuántos partidos? Han habido dos personas que han entonces, si hay dos personas que pueden ganar, sí. Pero si hay dos personas que no van a apuntar, pueden pisar
chutar, pero cuando yo aquí no va, si el año pasado ya lo chupó. La solución para el Barça es el choque directo. Un choque directo que siempre en la cantera, en el cementerio, en los chavos, porque la puerta sabía Ah, vale, vale. Dia is naar Boezem, zei hij. Pardon. Vale.
tío, ¿vale? Salva, salva. ¿Esa café? És que fa olor a... com se diu? A romer, perquè li vaig posar una miqueta de romer. No, entralo, enchúfalo. No, hasta allá. Buenas vesprada, senyores i senyors. És una gran satisfacció per a l'Ateneu Musical i Cultural d'Albalat de la Ribera comptar en la presència de tots vostès. En uns moments començarà la presentació del llibre Una banda i el seu poble. Més de 150 anys de cultura musical a Albalat de la Ribera. L'autor del qual és el músic Salvador Astreig. Tot un esdeveniment per a la nostra banda, el qual esperem que agrade a tots els presents. Preguem, per favor, el màxim silenci.
Hola, bona vesprada a tots. Benvinguts, senyor alcalde, Salva, autor del llibre, i tots els assistents, i tots aquells que esteu des de casa a través de les xarxes socials, mirant-nos en el pedestrini. Al final ha arribat la presentació del llibre, i us dic així que al final ha arribat perquè això no és una cosa que portem 4 mesos, és una cosa que portem ja diversos anys. I l'avantatge, que m'ha anat tinguent tantes circumstàncies que no he pogut fer la presentació en el 2018, que hem volgut, i l'avantatge ha sigut que Salva ha anat actualitzant el llibre fins a l'últim moment. Quan tingueu el llibre entre les mans, veureu l'actual que és. Recordo el dia que vaig anar a pagar en Salva per a dir-li que em fera un article per a la llibre de Santa Cecília, que evidentment li diré que sí en seguida, i seguirem parlant del tema que anava a tractar, i quan acaba li dic, mira Salva, estàs contant-nos la història de l'Ateneu, capítol a capítol, cada any en el llibre de festes. El que has de fer és contar-nos següent que no ens diré. I la sorpresa meva va ser la resposta que em diu, no, si el llibre tinc fet. I evidentment, bueno, per això m'he de donar-li així el llibre. Ho vaig presentar a la Junta, els companys de la Junta, me digueren que sí, que això hi havia que per aquest projecte tirar-lo endavant. En aquest moment no sabia ni com s'anava a fer un llibre, ni com se feia ni com se fitava, però tenia molta il·lusió i tenia una Salva en el seu llibre. Per a mi és molt important tindre un llibre que escriga la nostra història o la història de la banda, perquè jo he sentit als músics i a la gent major contar històries, contar anècdotes de la societat, però la transmissió oral arriba un moment que se pot perdre o se pot distorsionar. Entonces, tindre un llibre que es conti la nostra història per mi era molt important, perquè n'hi ha llibres d'històries de grans esdeveniments, però històries pròximes i històries locals, si no és per iniciatives com gent com Salva, que ha volgut investigar i donar-nos aquesta història, no podem tindre-la. Això és història de la banda, és història del poble a través de la seva banda, i ara en forma de llibre podem tindre tota la història en casa. I és un patrimoni cultural que tenim tots al nostre abast, perquè no l'oblidem. Després, volia agrair, perquè el llibre han hagut diverses entitats i diverses persones que han fet possible que arribarem així. En primer lloc, a la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport, a través de Promoció Lingüística, que ha donat una ajuda. I com no, també a l'Ajuntament d'Albalat, que des de sempre els seus diferents equips de govern han tingut una especial sensibilitat en la banda. I actualment l'equip de govern, encapçalat per Fermí, el nostre alcalde, ens ha donat tot el suport que ha sigut possible en fer aquesta publicació. I també generalista el recolzament que es dona a la nostra societat en general. Sobretot un any com este, que ha sigut un any complicat per la cultura i per la música. I després ja entrant en el llibre en si, en el que és fer el llibre, hem d'agrair a Manel López, llicenciat en Belles Arts, company de Salva, que quan se va enterar del projecte que tenia Salva entre mans va voler col·laborar en el disseny de la coberta. Mentre el balat, va fer diversos dibuixos, va fer Salva, triaren, i com molt bé ja veureu, està el pont de tots junts, i sí que és una cosa que representa el poble actualment. I com no, la banda en les dues formacions més característiques, la de passacarrer i la de concert. Després també vull agrair al meu germà Juli Jordà, que des del primer moment es posà a treballar colze a colze en Salva, des del primer moment fins a l'últim. No he pogut estar així, però aprofito per donar-li gràcies. Després també donar les gràcies als protagonistes dels llibres, que heu sigut tots els músics que heu passat per la banda i que sou actualment, també a tots els mestres que heu passat per la banda i a les juntes directives, perquè sou els que heu format la història. I sense aquests protagonistes i sense aquesta història avui no hauríem pogut contar res. Després també agrair a Maria Ángeles, l'esposa i la filla de Salva, per la paciència que han tingut per tot el temps que Salva ha dedicat a la societat i no us ha dedicat a vosaltres. I és molt d'agrair.
I després, per últim, com no, agrair-te, Salva, tot el temps que has estat recopilant informació, buscant en arxius, entrevistes personals, has dedicat moltíssim temps, segur, durant molts anys, i tot aquest temps ara ens el regales en forma de vídeo. Entonces, en nom meu, personal, en nom de l'Ateneu, i si em permetiu, en nom de tots, moltes gràcies, Salva. I ara li cediré la paraula a Frederic Esmolta. Bona tarda. Gràcies, president, per convidar-me a la presentació del llibre Una banda i el seu poble, el nostre veí i amic Salvador Estuells. En nom de l'Ajuntament volem agrair als antics equips de govern que han treballat colze a colze sempre en el nostre canal i agrair la presència de tots els presidents i presidenta que heu fet possible que aquesta banda aplegui fins avui. Gràcies per el vostre esforç, junt amb les vostres juntes i junt als músics que aneu format en les diferents èpoques. Gràcies. Com no, també donar la benvinguda a els nostres amics que han passat com a directors i contem avui amb la presència del senyor Josep Escandell, el senyor Saúl Gómez i, com no, el senyor Ramon Ramírez. Benvinguts a casa vostra. Amics, tots, gràcies per la vostra presència. Com a veí alcalde, les meves felicitacions a Salvador Estuells per el seu constant treball d'investigació en què es deixa en aquesta ocasió plasmat en aquell llibre. Aquest treball és la millor manera de preservar i transmetre la nostra cultura. Ja des dels orígens de la humanitat, així ha sigut, i ara es veu reflectit una vegada més al nostre poble. Des de fa anys, el nostre amic i veí Salvador ens ha il·lustrat en uns magnífics articles per Santa Cecília. Has anat creant-nos inquietuds, esperança a que vinguera el llibret i a veure què ens deleitava l'amic Salvador. Desglovant les aventures i les virtudes del nostre Ateneu, però sempre en un rigor brutal. Gràcies, Salvador. Una vegada més, gràcies per tot l'esforç que altruistament has fet al llarg de la teva vida i que avui has coronat el cim en aquest llibre. Espera i desitja que no siga útil. Matèria, segons parlàvem ahir, de temps. Des de l'inici del projecte sempre hem dialogat Francesc Jordà com a president i jo com a alcalde de les diferents fórmules de financiació. Han anat canviant constantment, però al final era cap a bon port. I sempre li ha dit al president que d'una forma o altra l'Ajuntament tenia que col·laborar i el compromís és la compra de 200 llibres pels fons bibliogràfics de l'Ajuntament. I ja per acabar, vaig a canviar un poquet de tema. El Covid ens ha trastornat les nostres vides i hem tingut que buscar noves fórmules. Així teniu la mostra que avui tenim que fer 2 sessions. Però des de l'Ajuntament mai deixarem al darrere, entre altres sectors de la societat, la cultura. I així estem fent. Des del mes de juliol hem fet més de 30 activitats culturals, entre elles prou per part de l'Ateneu Musical,
i hem establit tots els rigors possibles i ens ha funcionat molt bé i no pararem. Vull dir-vos que passeu unes bones festes en el compromís de tots i totes de complir en allò que es marquen les autoritats sanitàries i ens aconsellen. Vull aprofitar que esteu així, no podem fugir, per donar-vos les dades que tenim resultat de la zona bàsica d'Alzira el pont d'octubre. La zona bàsica d'Alzira teníem 440 persones positives i al mes, el 9 de novembre, teníem 2.050. Hem baixat i quan hem aplicat el pont de la Constitució en teníem 880 i al cap de 7 dies ja portem 1.200. I la perspectiva, desgraciadament, s'espera que als Reis tenim 2.500. Per tant, passem bones festes en els amics per WhatsApp, que això es pot fer perfectament, i en els familiars i cuidem-nos tots dins d'esta pandèmia. Gràcies i hasta després. Moltes gràcies, David. I ara li passem la paraula a Salva. Molt bona vesprada a tots. Primer que res, agrair al senyor alcalde les seves paraules i al president de l'Ateneu Musical i Cultural de l'Alba de la Ribera, també a Francesc Jordà. En principi, este no era l'acte que teníem previst. Si no hagués hagut la Covid, teníem previst fer una exposició de fotografies a la Casa del Bal, junt a una exposició d'instruments antics i de partitures de la banda. Al final, hem tingut que canviar el xip amb la Covid i inclús hem hagut de fer dos sessions per donar pas a molta gent que se quedava fora i era una llàstima que no poguera vindre a la presentació del llibre. No vull començar la presentació del llibre sense agrair a la Junta de l'Ateneu i en seu nom al seu president, a Francesc Jordà, per haver confiat en aquest projecte des del primer moment que ho vaig plantejar. I també perquè en aquestes últimes setmanes hem treballat des del primer fins a l'últim de valent per a aquest acte sigui el millor possible. La veritat que és molt d'agrair el saber que darrere de la presentació d'aquest llibre he tingut un equip en el que confiar en tot moment. Moltes gràcies, Francesc, Eduard, Marta, Josep, Edu, Eliseu, Mònica, Ana Cristina, Marisa, Rubén, Alejandro, Héctor i Mar, que són els components de la Junta Directiva de la Societat Musical, perquè heu estat allà en tot moment donant el vostre suport. Com no, donar-li les gràcies a Cándido Sancho, els consells que m'ha donat, ja que va ser la primera persona que va veure aquest treball quan estava fent-lo, perquè volia una visió d'un punt de vista diferent al meu i al de la meva dona, però que fos una persona que fos músic. I també agrair-li totes les dades que m'ha facilitat quan la banda era municipal. Com no, he de donar les gràcies al nostre cronista d'Albalat, Juan Ramón Jiménez, per totes les vesprades del mes d'agost que ens hem ajuntat després de les festes del Crist per parlar de coses de la banda, de coses del poble i també de donar-li les gràcies perquè moltes fotos antigues del llibre són del seu arxiu personal. Donar-li les gràcies també i agrair la presència a Eliseu d'ací i d'ací, Eliseu pare, que digueu carinyosament en la banda, per diferenciar-lo del fill. Els programes dels concerts de la banda que em va deixar, junt a les notes que deien cada actuació. Per a mi van ser de gran importància, perquè si no el llibre no hauria pogut eixir d'aquesta manera. Ell tenia, des de l'any 75, tots els programes guardats, però el més important de tot no eren els programes, sinó el que deien els concerts. Hi havia moltes coses que no costaven en acte, però sí estaven en el que deia. Exemple, quan un músic complia 50 anys a la banda, quan algun músic professional eixia de les nostres files. Tot això ho tenia el senyor Eliseu apuntat i m'ha sigut de molt gran ajuda a l'hora de fer el llibre. De la mateixa manera, també vull agrair a Cristian Lausuc i a Vicent Llopis per haver-me facilitat les notes de les presentacions dels concerts que han fet ells. Com no, a Juli Jordà per la cura i correcció dels textos del llibre i és de remarcar que en aquestes últimes setmanes hem treballat colze a colze i agrair-li que de vegades jo estava a l'institut, li enviava un correu, diguem-li, Juli, necessito que me corregis i als 10 minuts ho tindria ja corregit en el meu correu per enviar-ho a l'editorial.
Per tant, moltíssimes gràcies. A la meva germana Gemma, per la seva disponibilitat a l'hora de facilitar-me la consulta en el jutjat de pau de diverses partides de naixement, que m'han sigut de gran utilitat de vegades per poder datar alguna foto. Quan veia algun músic, més o menys, per saber, imaginaves l'edat que tindria aquest músic i traguent una partida de naixement podies datar un poc el que era la fotografia. A Manuel López Planell, company meu, que treballarem junts alias Carlos Salvador, que es va oferir, com ha dit Francesc, de manera voluntària a fer-me la coberta del llibre. I per últim, agrair a títol pòstum als músics Pedro Rodrigo Julio, Vicente Bono Hernández i d'una manera molt especial Alfredo Montamarit, que em concedien alguna que altra entrevista per explicar-me coses i vivències personals sobre la nostra banda de música i que, afortunadament, les vaig enregistrar i les tinc a casa i són un gran record i una foto històrica per a la banda. No voldria començar a explicar-les del llibre sense dir també a qui va dedicat el llibre. El llibre està dedicat a la meva dona i a la meva filla, ja que jo he sigut el pare de la criatura, però la meva dona ha sigut, podríem dir que ha sigut la mare. Des del principi sé que li he llevat moltes hores i la seva ajuda ha sigut vital perquè sempre li he demanat la seva opinió i revisió de tot el que ha anat escrivint. Com no, a Nerea, que sempre m'ha animat en aquesta tasca i a més d'animar-me, cada vegada m'ha anat animant més perquè he aconseguit que vinguera a tocar a la banda d'ací, ella es va formar a València, donar-li gràcies a David i a Francesc que li pegaran l'espenteta, perquè el millor orgull que pot tindre un pare és compartir la mateixa afició amb la seva filla, damunt, afortunadament, toca el mateix instrument que jo i toquem en la mateixa banda. Per tant, a d'elles dos va dedicat el llibre, però també va dedicat a 4 persones més. Primer que res, com no, a lo que dic jo sempre, la meva padrina musical. La meva padrina musical és Amparo Sanperdasí, aquella veïna meva que em va apuntar a l'escola d'educants de l'Ateneu sense saber els meus pares quan jo era xicotet. I sense aquell impuls que va donar, probablement jo no hauria sigut músic, perquè a casa meva no ha hagut mai tradició musical. També fem una menció i una dedicatòria a ma mare, Victòria Moreno Damià, perquè sempre ha sigut la que m'ha donat el seu suport i s'ha sacrificat perquè jo pogués anar a estudiar al Conservatori Superior de Música de València. I com no, una dedicatòria als primers mestres que vaig tenir a l'escola d'educants d'ací de l'Ateneu, que van ser Ernesto Montagut Rivera, per la paciència que va tindre en mi en ensenyar-me les primeres nocions de solfeig de manera desinteressada, a don Vicent Granell Alonso, que va ser el que me va donar l'instrument, que va ser la trompa, al qual li estaré agraït tota la vida, i com no, a Honorio Muñoz Fea, que ha sigut el meu professor mentre va estar ell així de professor de metall en l'Ateneu Musical i Cultural. Tots ells penso que han aportat el seu granet d'arena per a que jo hagi pogut fer actualment de la música la meva professió. El per què del llibre? Per què he escrit un llibre de la banda? A veure, jo soc d'una generació de músics que entraren a la banda a començament dels anys 80 del segle passat. Una època en la qual ací en Albalat pràcticament no hi havia res més que la banda. L'únic conservatori que hi havia era el de València, i en aquell temps la major part de la gent d'aquesta època estaven abocats a treballar en el camp, en l'obra o inclús en alguna fàbrica, com va ser en el meu cas. Gràcies a la banda de música, molts xiquets poguérem estudiar música, viatjar a l'estranger, relacionar-nos amb gent de totes les edats i, sobretot, els músics més majors ens inculcaren valors, respecte i disciplina. Sempre he pensat que devia un gran favor a la societat musical i a tots els músics i directives que l'han integrat al llarg de temps, perquè l'Ateneu em va deixar un instrument per a que pogués estudiar en l'escola d'educants i després en el conservatori. I una època en la que els instruments, precisament, eren molt cars. La trompa que portava jo al conservatori era una trompa Alexander que valia, al canvi, 3.000 euros de la dècada dels anys 80. Molts diners. I això va ser gràcies al sacrifici dels músics i junta directiva, com després comentaré. El llibre està dividit en 30 capítols. En la major part dels capítols, cada capítol és un director, ja que penso que cada vegada que canvia un mestre se'n va i ve un altre, s'obre un capítol i se'n tanca un altre. Evidentment no han passat 30 directors per la banda del nostre poble, però també han hagut etapes d'inestabilitat, algun capítol que he fet també quan es va formar, es va crear l'Ateneu Musical i Cultural, i tanca el llibre en una miscel·lània en la que he posat uns jocs florals que es van fer al poble ací al Balat l'any 1950 i en el que el lema era la música en l'ambient rural. A mi és un dels texts que més he llegit i que més m'ha agradat i cada vegada no cansaria mai de llegir-lo, perquè fa una radiografia de com eren les bandes a principi del segle XX. Aquelles persones que es dedicaven a les tasques agrícoles, que després de dures jornades de treball
Se passaven hores i hores assajant i és de veres que no sabrien potser molt de lletres, però de música en sabien molt. Els recomano que llegeixin aquest text perquè és una verdadera passada i a mi l'ha volgut introduir en el llibre perquè m'ha agradat molt. En tot moment en el llibre fugir de fonts que no foren fiables, ja que el llibre té 883 notes a peu de pàgina, indicant d'on està treta la informació. De vegades veuran que n'hi ha fonts orals, però aquestes fonts orals de músics majors que he entrevistat després les he contrastat entre un músic i un altre per veure si coincidien. Si coincidien, estan en el llibre. Si no coincidien, automàticament les he desestimat. Per a que siga un llibre que si et dic una persona d'ací, 50, 70 anys, que sàpiga en tot moment d'on està treta aquesta informació, que no està treta de la meva manera. La part que més he disfrutat ha sigut investigant la primera part de la banda, els orígens. És una etapa que apenas coneixia i que cada vegada que anava a algun arxiu, a buscar alguna part de l'arxiu municipal d'ací, tornava a casa molt content perquè sempre sabia coses noves. És de veres que n'hi ha una data molt difusa que podria ser mal interpretada per alguns investigadors. I és que en els llibres de fàbrica de l'església de Polinyà de Xúquer apareix una data que diu el 16 d'abril de l'any 1737 va morir a Polinyà Baptista Bono i va assistir al soterrament de la música d'Albalat. A veure, en compte, aquesta música d'Albalat a la que fa referència no és la banda de música d'ací, sinó estic totalment cert que era la capella de música que hi havia a l'església. Perquè en aquella època la concepció que tenim de bandes de música no existia encara i a més hi havia molts instruments que ni siquiera s'havien inventat, com poguera ser el saxofó o la tuba, entre altres. Per això cal donar-li un altre enfocament, ja que pensa que la banda d'Albalat a la que fa referència, com he dit, és la capella religiosa. Però la primera notícia que tenim sobre la creació d'una banda de música, tal com la coneguem, és en els actes d'acords municipals de l'Ajuntament en l'any 1868, més concretament en una referència sobre les festes de Gràcia, que es feien així a Albalat a partir del mes de novembre. A partir d'aquesta data ja observem que hi ha una agrupació que en principi no té caràcter municipal, sinó és un grup d'amics que s'ajunten per tocar, que l'Ajuntament es paga els diners per tocar en les festes, però a poc després la banda se fa municipal. Hi ha una persona que està oblidada i que l'hem intentat treure així al llarg del llibre, que no la coneixeran vostès, però va ser l'advocat suecà Estanislau Muñoz Simeón, que en aquella època ocupava el càrrec de secretari del Juzgat d'Albalat i va ser el major impulsor per a que la banda se reformara, fora municipal i començara a funcionar ja en l'etapa de Don Juan Arrieta. Al voltant de l'any 1935 és quan fan les gestions necessàries per a que la banda s'independitzara, però la Guerra Civil ho va paralitzar tot i va ser en l'any 1943 quan la banda s'independitza de l'Ajuntament. Però l'Ajuntament va cedir tot el que tenia, instrumental, partitures, assistols, tot el que tenia ho va cedir a la nova societat musical, tratges i demés. Al llarg d'aquest treball es pot veure clarament com ha evolucionat el poble d'Albalat i com no la seva banda, perquè va molt lligat, el poble i la banda. I aquesta evolució es pot observar clarament en una curiositat, ja que en la dècada dels anys 50, de l'any del segle passat, al voltant del mes de maig es solien suspendre els assajos durant el temps que durava la plantada de l'arròs, i després en el mes de setembre també es suspenien perquè era la sega de l'arròs. Té una lògica, ja que la major part de la gent d'Albalat es dedicava a les tasques agrícoles. També es pot observar les nòmines que cobraven els músics en la mateixa època i que hi havia músics de primera, de segona i de tercera i cada un cobrava un emolument segons el temps que estava en la banda. A través del llibre també podem veure com ha anat canviant el tipus de repertori interpretat per la banda. S'ha passat d'un corpus basat en transcripcions d'orquestra banda a un tipus d'interpretar la banda en un tipus d'obres originals per a banda. Però a més d'aquestes curiositats, que més que curiositat era el que vivia el poble, el dia a dia del nostre poble, també hi ha alguna que altra anècdota. He fugit en tot moment d'anècdotes, però hi ha algunes que són molt gracioses, com una que em van contar quan vaig entrevistar a músics majors. I és que en el certamen d'Alacant de l'any 1945, on la banda Otín va guanyar el primer premi, el viatge de desplaçament d'ací a Alacant, en principi, pujaren tots els músics vestits de músic mudats de casa en la companyia L'Alcirenya, per anar a Alacant, però quan arribaren a Tavernes, l'autobús es va encendre i es va estropear. Darrere de l'autobús anava un camionet en els instruments, i els músics no s'ho pensaren dos vegades. Per no arribar tard, pujaren en el camió i se n'anaren a Alacant, i es costà 8 hores per arribar. Quan arribaren a Alacant,
portaven, les carreteres no eren com ara, portaven pols i runa per parar un tren, segons me comentaren els que tingueren que llevar-se un poc la cara perquè donaven risa quan arribaren allí i guanyaren el primer premi. Al voltant de l'any 1945 la banda cau en un període de crisis i això ho podem veure molt clarament també. Els músics més majors que encara coneguem a Cine Poble, encara que no estan en actiu, Ernesto Montagut, Tomàs Fabra, Alfredo Cabrera o Pasqual Alexandre, fins als músics més majors que n'hi ha avui en la banda, que encara estan a peu del canyó, n'hi ha una diferència d'edat d'uns 30 anys. I aquests 30 anys és la crisi que va patir la banda, des dels anys 50, 40 i alguna fins a la dècada dels anys 70. Ho podem veure molt clarament. En fer-se càrrec del mestre Granell, la banda és com va viure una etapa de gran esplendor. Hem cridat al mestre Granell per a que vinguera a l'acte, i al principi l'home em va dir que sí, molt convoyant. Però a canvi d'un moment me va cridar i va dir: mira, Salvador, jo soc major, tinc 81 anys i agarrar el cotxe a mi la veritat que me fa molta por. Li vaig demanar que mos diguera unes parauletes i me va dir: jo no soc persona de paraules, jo soc persona de música. Per tant, tu posa una fotografia meva i dius 4 coses que ho diràs bé. A veure, sí que va donar molts records per a tots vosaltres. Va dir que ha estat molt a gust el temps que va estar així en el Balat, que el tractaven molt bé i que sempre porta el Balat en el cor. Com va dir que era un home de música, anem a fer el següent. Anem a escoltar el passo doble, Agüero, que té un significat molt especial en ell, perquè va ser el primer passo doble que interpretava la nostra banda en la plaça de Bous, quan anà al certamen, ara que es diu internacional, abans era el certamen de la Fira de Juliol, i el combinarem en unes fotografies d'ell. Però abans que res, hem de donar la benvinguda al nostre director, David Moltó i Romero, per que dirigeixi el passo doble, i donar les gràcies als músics que l'esforç que han fet per vindre a tocar, que no està tota la banda. És un grup reduït per temes d'aforaments.
curiositat d'esta època és els diferents llocs que va estar ubicada l'Escola de Música. Des de l'antic quartel de la Guàrdia Civil, que és on és ara la Casa de la Cultura, fins a una casa que es deixava l'Ajuntament en el carrer Sant Pere, també en la Casa del Poble, anomenada en aquell temps la OFE, i en l'antigua seu de l'Ateneu del carrer del Riu. També recorden que en aquella època l'Escola de Música també va estar situada en les casetes dels mestres, que estaven enfront de l'actual farmàcia de Sant Roc. També és molt curiós i està reflectit en el llibre quan els músics anaven a examinar-se per lliure al Conservatori de València. Allò era tot un esdeveniment. Recorde que les mares, en companyia d'un encarregat de l'escola, se n'anaven pel matí o per la vesprada, en l'autobús o en el tren, a la placeta de Sant Esteban, que era on estava ubicat el conservatori. Ens examinaven i acabant després anàvem a berenar al bar que hi havia al costat del conservatori. Tot això, la gent més major suposa que sí que li donarà grans records perquè estan plasmats en el llibre. Des del mestre Granell han passat molts directors per la banda. Alguns han estat poc de temps i altres han passat pràcticament desapercebuts. Però n'hi ha altres que han deixat un gran record hacia la banda i que els he demanat unes parauletes. Per temes de Covid no van a pujar, però sí que m'ho han enviat. De totes formes, estic ben segur que n'hi ha una persona que fa molt de temps que vostès no han vist i que es farà molta il·lusió veure-la, a part dels demés directors que estan així, que segurament molts de vostès ja els hauran saludat. Anem a veure què és el que ens diuen. Una banda i el seu poble. Aquest és el títol del llibre que avui presenta Salva Estruells. Aquest és el títol del País Valencià, aquest és el títol dels pobles i de les bandes del País Valencià. És la història de València, és la història de tants i tants músics que han crescut a les bandes i que estan pul·lulant per el món. Instrumentistes, directors, compositors. És una fita molt important i aquesta, en definitiva, és la història de la Ribera i de la seva banda, de tots els que han passat per allí. Jo vaig veure els que va passar, si recordeu, durant 2 períodes vaig estar al capdavant de la banda i va representar per mi una època molt important que va tenir moltíssima influència en la meva trajectòria professional i sobretot personal. Us recordo molt a tots, als músics, a les juntes directives, a la gent del Balat. Junta directiva en la qual hi havia amics importants que segueixen sent amics meus, Pepe Sarrió i Pilar, Rafael, Juan i Cari, gent a la que estimo molt. I músics que van passar per aquella banda i que vull anomenar alguns Ernest, no puc ser Ernest, a Càndido, a Tere, a Lluís, a tants. Vaig separar perquè si em deixo algun carrer s'enfadarà amb mi. I tota la gent del poble que venia, sempre els assajos i que ens encoratjaven perquè féssim una tasca important com així ho vam fer. El Balat de la Ribera és un gran poble, el Balat de la Ribera té una gran banda. I Salva Estruells ho ha plasmat en aquest llibre que, com deia, espero que sigui un gran èxit. Salva, moltíssimes felicitats, moltes gràcies, perquè estic convençuda que has escrit una pàgina molt important de la història de la música i sé l'esforç que s'ha hagut de fer per plasmar tants documents, tantes dades, tantes coses, però la feina ben feta sempre al final, sempre resulta. Així és que, amics tots, enhorabona, cuideu molt aquest magnífic musical que tenim al poble, cuideu molt la banda. I a totes les juntes directives que esteu ara, junta directiva, les que vindreu, músics d'ara, músics que vindreu, no oblideu que la banda és un estandard molt important de la cultura i deveu de cuidar-la i tenir-la en el més alt dels nivells. Així és que, endavant, sempre la banda del Balat de la Ribera, sempre el poble del Balat de la Ribera. Us estimo molt des de lluny, des de Montevideo, que és on estic ara mateix. Us envio una forta abraçada i a veure si ens veiem molt aviat. En primer lloc, vull agrair a Salva Estruells per poder col·laborar en la presentació d'este. M'aneu a disculpar si dic, però són tantes coses que vull dir en tan poc de temps que sabria molt mal oblidar-me d'algunes importants. En la meva faceta de director de la banda del Balat, sols puc recordar coses bones. He tingut la sort de poder créixer professionalment junt a la banda. Quan vaig arribar, em vaig trobar amb una banda amb moltes ganes de treballar i molt disciplinada en el moment. Això va fer
que pogueren treballar molt bé i treure molts bons resultats. Entre ells cal mencionar els certàmens en els que presentaven. I com no, destacar el del 2001 amb la menció d'honor en millor percepcions, arribant així a un nivell musical molt important. La il·lusió amb la que treballaven no sols s'enfocava al certamen, sinó també a projectes tan importants com la Passió de Crist, els concerts del tall, ixes gales líriques inolvidables amb la nostra esperança rumbal a qui porta sempre en el cor, com no també els viatges a Bergerac i Mozart i teatres. Tots aquests anys em van fer sempre un mes del poble i encara a dia d'avui ens hem volgut per tots vosaltres. El pas per la banda m'ha portat moltes coses professionalment, però personalment ha sigut un plaer conviure amb gent de la vostra qualitat. No puc deixar de recordar a totes les persones majors que han sigut la solera de la banda i per a mi, com no, el motor de tots vosaltres. Cal destacar una frase del senyor Pedro quan volem estar en clar. Ara ja em puc moure tranquil. També com no destacar el recolzament de tots els directius i presidents de la meva etapa fent aquesta feina que no es veu i que moltes vegades és poc reconeguda i ajudant cada un a la seva manera a que les coses milloraran sempre. Per supost, i sense cap d'intenció política, he de fer una menció especial a l'alcalde d'aquell moment, Batista, que sempre ens ha ajudat i ens ha facilitat tot el que estava en el seu. Per finalitzar, gràcies a tots els músics que desinteressadament passaven tantes i tantes hores sense importar-nos vacances o dies de festes per a fer possible que la banda pogués arribar a una arribat. Vull que sapigueu que sempre us porti a Hola a tots els amics de la Tena Musical i Cultural de la Ribera. Per mi, els anys que vaig viure allí com a director vostre foren uns anys de grandíssim aprenentatge, de disfrutar cada assaig, cada setmana, de treballar molt dur i de poder disfrutar d'una fantàstica banda. No? Per a un director jove, com era en aquell moment, l'oportunitat que em regalareu va ser única, no? I per mi va ser la millor escola de música, de vida que podia tenir. Espero que estigueu tots bé, que continueu disfrutant de la música a cada assaig i una abraçada ben forta des del primer nit. Bon dia. Dir senzillament unes paraules animant a Salva que continuï fent aquesta tasca tan important que està fent de recuperació històrica de les entitats i de la història del Balat de la Ribera. I sí que volia comentar només que el meu pas per al Balat de la Ribera va ser un pas curt, breu, però per a mi emotivament molt intens. Crec que farem coses molt interessants, treballarem molt, això també és de veres, però el més important per a mi és el que jo m'emporte, el record que mantinc d'un poble que m'hechissà des del primer moment, que me va atrapar, que m'encantà per la entitat del poble i a més per la personalitat dels habitants i de la gent que jo vaig conèixer. Me pareix una gent absolutament encantadora i el fer-te càrrec d'una entitat com l'Ateneu en una història tan llarga i tan plena d'èxits, la veritat és que per a mi va ser un repte. El més important és el que el meu record manté, el que m'han portat al Balat, que és conèixer a moltes persones encantadores i mantenir una amistat en elles i en general
el record tan gratificant d'aquests temps que passarem junts i que estiguem treballant. Ànim, Salva, continua, enhorabona, i enhorabona a tots per els èxits que estic segur continuareu obtenint. Moltes gràcies. Una abraçada. Sí, ara sí. Gràcies. Bona nit. Tenim la sort de viure al país de les bandes de música. Tenim un total de 27 bandes professionals al nostre país. Tenim un total d'unes 1.100 societats musicals que les formen uns 60.000 músics, la major part d'ells amateurs, que es nodreixen d'uns 120.000 alumnes de les respectives escoles de música i tots suportats en una massa social al voltant d'1 milió de socis, gestionats per uns 10.000 directius i tots d'una forma totalment altruista i desinteressada. Salvador és músic professional. Salvador és músic de la banda. Salvador ha format part de l'alumnat de l'escola de l'Ateneu. Salvador és soci de la banda i Salvador és membre de la junta directiva. Salvador compleix totes les facetes, ha complit totes les facetes que poden haver dins d'una banda de música i tot per descomptat també de forma totalment altruista i desinteressada. Una banda i el seu poble és un recorregut rigorós i minuciós, però al mateix temps escrit en un llenguatge fàcil i senzill que els grans autors saben utilitzar. És un recorregut de 150 anys d'història, 150 anys d'història replegats en un llibre del nivell i la qualitat que l'Ateneu mereix. I que l'autor deixarà per sempre i regalarà per tant al seu poble i a la seva banda. Una de les coses que m'agrada de dirigir agrupacions musicals, de dirigir bandes, i penso que estaran d'acord amb mi tant Saúl Gómez com Pepe Escandell com Ramon Ramírez, és que a cada poble que vas a dirigir tens l'oportunitat de conèixer molta gent, de fer molts amics. I les persones que hem conegut ací, a l'Ateneu, i en especial Salvador Estreix, ha merescut i mereix molt la pena. Enhorabona i moltes gràcies per tot, Salvador. Bé. Sí? Bé, després dels directors, també cal fer una menció a les diferents juntes directives que han estat al front de la nostra societat musical. Gent que sense cap interès econòmic han estat allà al peu del canyó treballant per la banda. I en la majoria de casos molta gent que no han sigut músics, però si analitzem cas per cas, no han sigut músics, però bé ha sigut músic el seu pare o ha sigut músic el seu avi. És a dir, sí que han hagut sempre uns vincles familiars en la banda, com després explicaré. És digne de menció els
aproximadament uns 450. Moltíssima gràcia, de veritat, per a vendre les tiretes. I venia tiretes a tot el món, la veritat que és així. I és digne de mencionar. Bé, seria molt complicat el nomenar un per un els membres que han integrat les diferents juntes directives, però sí que he demanat unes parauletes a cada un dels presidents que viuen d'ací del poble. Els presidents que no estan sí que he tractat que les fotografies apareguen en tot moment, perquè no es perga la seva memòria. I plantegem el cas i deia molt de dir anem a fer una operació. El Balat té que tindre una banda de música i instruments nous i tot. I nosaltres treballar el que faci falta. Val 2, 2, 4, 4, el que siga, però l'operació se farà. I d'on compreu els instruments? I van dir de Sant Sebastià, de Casa Viti, que era una... I per la tasca que ha desenvolupat el nostre poble al llarg dels anys. L'amic i músic Salvador Estrells m'ha sol·licitat unes paraules tocant el meu pas com a president de l'Ateneu amb motiu de la presentació del llibre sobre la nostra societat. Vaig entrar a l'any 1988 relevant del càrrec a Plàcido Meseguer i es formava una nova junta amb membres que ja perteneixien i d'altres nous. En aquell moment, la banda es trobava sense més estable i després d'algunes indignitats es va fer càrrec de la direcció mestra de coses. Altre assumpte de gran importància era el vot social de l'entitat. S'estava de ver a la casa de la placeta del pati, que ja es trobava en unes condicions molt dolentes per a efectuar els assajos com per guardar l'estil i l'instrumental. Per tot això, ens adreçàvem a la federació que ens aconsellava l'adquisició d'un local propi per poder optar a les ajudes del programa Música 92, que proporcionava a les entitats musicals diners i fons perdut per a la remodelació i adequació del local social. La junta directiva es decantà per comprar la casa anomenada del Rei al carrer del Pont, per les seves dimensions i fàcil adequació a les nostres necessitats, que és l'actual seu de l'Ateneu. Per fer tota la compra de la casa es va signar un préstec amb la Caixa Rural. Per realitzar les obres, tant de la casa com del pati, es comptà amb les ajudes de Música 92 i la col·laboració de l'Ajuntament. En aquests anys d'austeritat, per poder pagar el més aviat possible el préstec, cal ressenyar i és d'agrair el sacrifici dels músics, així mateix la col·laboració desinteressada d'alguns socis en organitzar les festes i altres activitats. Per últim, donar les gràcies a tots els membres de les diverses juntes directives d'aquest any per la seva tasca altruista. I vull fer una menció especial a Josep Xavier Sabú com a vicepresident i tesorer, i al local Joan Baptista Pérez Balaguer, dels quals va haver una ajuda i un recolzament al llarg de tots els anys que vaig presidir la junta directiva. Sense més, felicitar de nou a tots els membres de la família musical, treballar, desitjant que la societat i banda continuï aconseguint grans èxits. Salutacions i una abraçada a la junta de socis i músics. Salutacions. M'han invitat a que digui algunes paraules per l'acte que va fer-se avui, que és un acte important perquè el que queda plasmar la història de la nostra societat en un llibre és algo que avui li ampli. Jo he estat 2 voltes com a president de la societat. Records d'alguns. La primera volta és agradable el que la nostra banda aconseguirà el primer premi, per primera volta, un primer premi del certamen internacional de bandes de música de València. Va ser un primer premi que no va contentar tot el món, però era un primer premi. De la segona etapa, la cosa més important per mi que ha passat és la renovació de l'escola, tan bon resultat està donant-nos i que hi ha que millorar coses, per supost, que fan falta millorar. Però això queda ahí. Crec que tots els que hem estat presidents de la societat, tots hem intentat millorar la societat. Crec que inclús en aquest any de pandèmia
s'estan fent coses i s'estan lluitant perquè això funcioni. Donar-li una enhorabona a l'actual president de Junta Directiva i, per supost, a l'autor del llibre. Crec que és algo que quedarà constància per sempre i que, per tant, ens deu omplir a tots de satisfacció. A veure si en comprem tots. També es pot regalar el llibre, moltes gràcies. Hola a tots i totes, em dirigisc a vosaltres per a dir-vos que els anys com a presidenta de l'Ateneu Musical i Cultural de la Vila de la Ribera se m'han quedat gravats en la memòria per diferents motius. Per tots els membres que formaren la banda, músics, junta, familiars i el mestre, sobretot. L'ambient que es va crear i vam viure era molt ric i intens. Els moments viscuts com els diferents certaments que participem han resultats excel·lents, com es pot ser tots. Viatges i intercanvis on ho passàvem més que bé. Tarragona, Bergerac, Mozart. Veureu créixer a la banda i conservar la gent en la que vam compartir total. Continua provocant-me unes llagrimetes i un gran sentiment. Per tot això i més, mentre viuré, mai ho oblidaré. Orgullosa d'haver sigut la primera dona presidenta i per ara l'única de la banda del nostre poble. Soc Octavio Alexandre i vaig ser primer vocal abans d'estar un any, després del 2005 fins al 2011 va ser president de l'Ateneu Musical i Cultural. Quan estava junta amb jo, ens ficàvem uns objectius que eren, en primer lloc, capitalitzar tot l'Ateneu, després renovar tot l'instrumental, tot el que se tuviera. Després reformar tot el que era la teula que hi havia en hoteles, la casa i tot, tots aquests objectius arribaren a bon terme gràcies a la junta que vaig tindre, en tot moment al meu costat, ajudant-me, col·laborant i tot, i a tots els músics, també vull que a tots, perquè en tot moment, quan diem d'anar a un lloc, fer un acte, tots s'abocaven per lograr tot el que fèiem. Dono gràcies a tots i a totes les persones que col·laboraven i dono ànims a totes les persones, tant socis com a músics, que entren a la junta i que col·laboren amb ells, perquè són coses que fan molta falta. Després de més de 40 anys com a músic i més de 20 com a membre de la junta directiva, vaig tenir el privilegi de ser president de la societat durant 2 anys aproximadament. Una curta etapa en la que cal destacar la participació de la nostra banda en la secció d'honor del certamen internacional de bandes de música de València. Experiència única per a tots. També recuperarem el cicle d'audicions de música de cambra de Santa Cecília, que celebrarem a la Casa del Bou. 2 aspectes, estos importants dins del treball de la societat que pense l'ajuden a créixer musical i socialment. Menció especial dedique a totes les persones que sense cap interès personal han treballat i fins i tot s'han desviscut pel bé comú de la societat, hagin estat músics o membres de la directiva. Estic convençut que si les persones que composem aquesta antiga i volguda banda de l'Ateneu Musical i Cultural som capaços de mantenir la responsabilitat, el compromís, la disciplina en l'estudi i l'estima, tenim assegurada l'existència per sempre. Per finalitzar, agrair, com no, l'esforç i dedicació que ens ha deparat el nostre cronista Salvador Astuells Moreno en el llibre que ara ens presenta. Exhaustiu treball que, de segur, ens farà passar uns bons moments. Una forta abraçada a totes i a tots.
pues ya casi per finalitzar l'acte, dir que hem parlat dels directors, hem parlat de les diverses juntes directives, però no falta la matèria prima, és a dir, parlar dels músics. Músics que en moltes ocasions són verdaderes estirpes de generacions, que l'abuelo és un músic, el pare és músic, el net és músic. En altres casos s'ha votat una generació, l'abuelo era músic, el fill no ha sigut músic per el període de crisi que he comentat abans també sobretot, i després els nets també han sigut músics. Igual, inclús en alguns casos, els rebesnets també van ja a l'escola de música. En el llibre he posat un apèndix documental on estan tots els músics que entraven a la banda des de l'any 73 fins a dia d'avui. I ells estan tots. I després s'ha posat un altre apèndix documental en el qual fa referència a tots els músics que he pogut localitzar i que entraven a la banda abans de l'any 1950 i que sé que me n'hauré deixat molts, perquè és molt difícil recopilar aquesta informació. Però els músics que ha pogut plasmar ahir pense que perduraran en la memòria de tots. Amb el visual que he preparat, jo dono per finalitzada la meva intervenció, però l'acte no acaba ahir, tancarà després el nostre president. Ja per acabar, l'autor del llibre ha volgut fer un homenatge a tots els músics que han passat per la nostra banda i d'una manera molt especial per als que ja ens han deixat. També vol fer un reconeixement a tots els xiquets i xiquetes que per causa del Covid no han pogut fer una entrada oficial en la nostra banda en aquest any 2020. L'autor del llibre també vol fer un reconeixement a Eliseu d'ací i d'ací per haver sigut de manera desinteressada durant més de 30 anys el presentador de tots els concerts de la nostra banda. Una veu inconfundible que tots vostès hauran reconegut de seguida en el primer vídeo que hem presentat i en aquest últim. Escoltarem a continuació el pasdoble Ateneu Musical de Mariano Pujago amb un llistat de tots els músics que han passat per la nostra banda, que en són més de 400. Mestre, quan vostè vulgui.
Bé, moltes gràcies, Salva, per la presentació, amena i didàctica. I ara segur que tots voleu saber com podeu adquirir el llibre, perquè teniu ganes de fullejar-lo aquesta nit. Avui tindrem dos punts de venda, un així dalt i un baix. Us demane paciència i respectem les medides de distància pel tema del Covid. Avui Salva no dedicarà ningú llibre, una per el tema del Covid i per això un rato tornem a presentar el llibre. Però el dimarts i el dimecres de la setmana que ve, en els baixos del centre educacional, entrant per el carrer d'Elmer, de 7:30 a 8:30, tot això ho publicarem per les xarxes socials, estarem venent allí els llibres. Allò com és més gran i més ampli, podem fer diverses cues, i allí estarà Salva per a aquell que vulgui que es dediqui al llibre. El llibre, el valor que té és molt gran. Evidentment, és un regal que fa Salva, si tenim que pagar totes les hores que ha dedicat, doncs el llibre seria molt car. Però havia de ficar-hi... Disculpeu. Però havíem de ficar-li un preu al llibre. El preu que li he ficat al llibre és el preu d'impremta. Com veureu quan tingueu el llibre en les mans, des d'un primer moment, a l'esforç que ha fet Salva volíem que estigués un llibre de molt bona qualitat, tant en el paper com en solapes, en tot, perquè va molt carregat de fotos, de records, i volíem que les fotos tingueren la màxima qualitat per poder-les tindre tots en casa. El preu que he ficat el llibre és el preu que ens costa la impremta, que són 20 euros l'exemplar. Estos 20 euros, per les circumstàncies que tenim d'enguany, tots sabeu que estem reformant la teulada de la casa. En un principi anem a fer una reforma un poc menor i quan tirarem mà, el que passa en les cases velles, ha sigut una reforma integral de la coberta sencera. Tot el que recaptem en el llibre anirà a parar a la coberta de la casa. I també us ho dic, compreu el llibre, veneu-lo, regaleu-lo, i si algú vol pagar més per el llibre, donar 20 o 30 euros o 25, cap problema. Tot això anirà a parar a la casa. Mos ha vingut en guanyar la cosa. I ja, per últim, Salva, volem fer-te un xocotet en detall. Sí, que te'l mereixes de part de l'Ateneu i donar-te les gràcies de part meua, de part de tots els que estem així, per el gran llibre i per el gran regal que mos fa. Moltes gràcies, Salva. A veure, donar les gràcies, però pensa que les gràcies les he de donar jo. Entre altres, perquè jo he estat molt de temps també sense vindre a assajar així a la banda durant una temporada, i quan he vingut donar les gràcies a tots els músics per acollir-me a mi i sobretot a la meva filla, que com he dit abans es va formar fora. Per tant, el que he de donar les gràcies pensa que som jo, a la banda, als músics i a la junta directiva. Moltes gràcies a tots. Bueno, espero que vos haya agradado la presentación del libre y ahora lo que toca es comprarlo, fulletarlo y disfrutarlo en casa. Muchas gracias por la asistencia.